estem molt contents amb l'èxit de la primera esquiada de la primera hora de RAC 105, però també estem molt tristos perquè ja s'ha acabat. Així doncs, sabeu què farem? Què? En farem una altra! El 14 de febrer, a La Molina, el programa de ràdio que s'ha fet més amunt de la història de la ràdio de Catalunya. Serem nosaltres, la primera hora, us esperem a tots el 14 de febrer. Vinga, som-hi! Be yourself!